d'omplir una mica l'auditori. Els bastoners de Martorell us presentarem 4 balls. The bastoners, we have sticks in order to dance. They are going to do 4 dances for you. Ara, el ball de bastons ve d'orígens immemorials, que eren, diuen, guerrers que ballaven amb espases i van anar-se adequant fins als nostres dies amb ball.